A continuació, és el torn del vicepresident de la Diputació de Tarragona, Joaquim Nin. Molt bona tarda, alcaldessa de Tortosa, secretari general i amic Lluís Balbenes, senyor Tudela, regidor senyor Roig, alcalde Bel, alcalde Martínez, resta d'autoritats, senyores i senyors. Deia l'escriptor hongarès Sándor Harai que la meva pàtria és la meva cultura. I Vicenç Vives deia que els catalans som fruit de diversos llevats i, per tant, una bona llesca del país pertany a una biologia i una cultura de mestissatge. I això també és vàlid per Tortosa. Les polítiques no són immutables, evolucionen. I és cert que l'evolució porta a un sentit de comunitat diferent en funció de cada època. La cultura és una dimensió que produeix valors, que ajuda a la cohesió social, que conforma unes formes de viure, que té un marc de convivència. La creativitat i el talent que formen part de la cultura no es poden dirigir, ni es poden crear ni sembrar des d'un butlletí oficial o des d'un diari oficial, perquè forma part de la gent, de les pròpies persones de cada lloc. Un país de debò és aquell que al costat de cada cosa hi posa la cultura. Educació i cultura, justícia i cultura, llengua i cultura, país i cultura, llibertat i cultura. Per què? Perquè si volem un país de debò, com deia, la cultura ha de ser inclusiva i igualitària, com realment ens explicava el regidor que seria en aquest any capital de la cultura catalana a Tortosa. La democràcia no és un codi de circulació. La democràcia no només és complir la llei. En aquest moment en el qual reclamem la llibertat d'expressió, què millor que celebrar l'any de la cultura amb una llibertat d'expressió on tothom pugui dir el que li sembli sense conseqüències. Un projecte col·lectiu, una acció solidària, és també explicar les noves mirades. Les mirades que és el patrimoni en un sentit ampli. La cultura, allò que ens agermana, és també enraonar. I els catalans que tenim aquesta paraula tan bonica, enraonar, vol dir fer servir la raó. Raonar vol dir parlar, diàleg. I això també és una manera de fer cultura. Diu que no podem encara els humans dirigir el vent, però sí que podem dirigir les veles del vaixell. Tortosa ho ha decidit. Enmig d'una pandèmia cruel, hem de tenir un record per la gent que ha patit, que ha perdut a persones estimades o que encara està lluitant per la malaltia, i la gent que té cura també que se'n puguin sortir. Tota aquesta sèrie de professionals que són els autèntics herois d'aquest segle XXI. La gent que fa possible que la pandèmia sigui guanyada, bé sigui a través de la ciència amb les vacunes o bé sigui a través de tota la gent que cuida, de tota la gent que emmalalteix. Però per això també és una part de la cultura. La part de la cultura és també un somni, una perspectiva, un paisatge. El paisatge que teniu a les Terres de l'Ebre i aquí a Tortosa. Les tres paraules d'aquest any defineixen molt bé què sou. Sou capital, sou cultura i sou, òbviament, catalans. La cultura és una forma de vida d'una nació, d'un poble que no s'atura, d'una identitat que no és estàtica. Que sigui per molts anys que la pugueu celebrar amb el mateix ímpetu, ganes i forma que ho fareu aquest any 2021. Moltes felicitats.